M'ha agradat moltíssim el Guggenheim. Hi vaig anar que encara no estava acabat i era aquesta sensació d'estar en un lloc que s'havia fet quasi com naturalment. Era fantàstic, hi havia unes paletes que treballaven i era tot erantíssim i el Gary allà sota li deien com ho fem, ho posem així o ho posem així? Bueno, posa-lo així. I això és increïble, normalment ho pots fer a casa teva. Les seves arquitectures són una alegria pel món. Llavors, això es reflecteix a la seva personalitat, també. Jo crec que el Guggenheim ha sigut també la primera manera, la primera moguda per arribar fins a la Ria i fer-la accessible, i fer-la civil, i fer-la per al públic de la ciutat. Jo me recordo i tinc molt fixada aquesta imatge de dues senyores que passaven pel pont, el pont que està molt a prop de l'edifici. Aquestes senyores passaven molt inconscients, molt parlant de les seves coses, i mentre estan allà darrere tenien el monstre que estava a sobre seu, perquè l'edifici quasi passa per sobre del pont. Aquestes estructures són fantàstiques. Jo penso que veure aquestes imatges del Guggenheim és impressionant, perquè es tracta com d'una de les primeres vegades on l'arquitecte intenta fer algú que fa la naturalesa, no? Aquesta cosa com de construir d'una manera natural. I llavors l'estructura va absolutament al servei d'aquesta gran muntanya que ha fet l'arquitecte. Bilbao era una ciutat que realment veies una diferenciació entre la part civil i la part industrial. Les institucions, les administracions han vist en els arquitectes els possibles artífexs d'un canvi en la manera d'utilitzar la ciutat i un canvi a través de fer arquitectures. Arquitecturas. El Museo Guggenheim de Bilbao, construido por Frank Gehry, abierto al público en 1997. El arquitecto americano ya era conocido por sus formas extrañas y deconstruidas, pero con el Museo de Bilbao construirá un edificio a la medida de sus ambiciones, una escultura monumental, de apariencia caótica y abstracta. El Guggenheim i a mesura que anem veient anem comentant aquests. Anem comentant coses, fantàstic. Realment l'arquitectura és algo molt complexa, no és només algo formal, és algo en relació a la societat, a la gent, a l'estructura d'una ciutat, a la manera en què es viu, a tots els punts de vista, no? El punt de vista des de lluny, des de prop, molt a prop, perquè no només et dona una explicació molt bona de tota la situació, unes tres dimensionals on pots veure com es fica la volumetria, però també les imatges filmades semblen quasi imatges d'una pel·lícula. Arriba una senyora, obre una porta i sempre et sembla que està passant alguna cosa, no? Sempre sembla que hi ha una trama, algo que ara passarà, com si hi hagués d'haver un desenlace. Després veus que és un documental i que no passarà res, però aquesta sensació la dona i és una capacitat d'aquest documental d'atraure l'atenció. El Frank Gehry ho vaig conèixer durant un concurs a Frankfurt. Vam participar junts en un concurs
I em va agradar moltíssim perquè ell va presentar un projecte que es veia que no tenia aquesta capacitat de relacionar-se a un context com es fa normalment a Europa. I ell es va aixecar i a la presentació ha dit «Jo m'he equivocat absolutament, he fet d'americà». Però bueno, encara que m'hagi equivocat, presento el meu projecte. Pensador, malincònic, solitari, tampoc és només aquesta imatge alegre i extrovertida que tenim a través de les seves arquitectures. Jo crec que també, diguem, a dintre de la producció d'un arquitecte, sempre hi ha com una mena de família, no? Perquè vas provant quasi bé la mateixa cosa, però de formes una mica diferents a tots els edificis que vas fent. Llavors, en un edifici surt d'una manera, en un altre surt d'una altra, però clar que hi ha similituds. A vegades som realment com els membres d'una família, els germans o els pares i la mare normalment tenen una semblança entre si, però al final hi ha una individualitat que els distingueix. I moltes vegades em sembla que produccions d'un estudi d'arquitectura amb personalitat com el Gehry forma quasi bé una família d'edifici. Em sembla que clar, nosaltres arquitectes fem sempre això, no? Si fem alguna cosa, és alguna cosa com ve del món íntim, no? Perquè vas inspirant-te i fer coses pels demés, però tu has de treure alguna cosa de teu i ho treus del teu món íntim i després ho dones a la gent i ho dones en una altra forma, en una forma fruïble, on la gent pot entrar, pot gaudir, pot caminar, passejant, explorant. I el que sempre intentes o esperes és que el que tu has volgut transmetre es noti també a dintre de l'edifici terminat. I vaig anar-hi abans de l'inauguració. Hi ha hagut, bueno, això del Public Relations ha fet fantàstic, no?, de part del Guggenheim. I jo no hi vaig poder anar perquè no podia el dia aquell, però l'Eric va poder anar durant la construcció, perquè el Thomas Krenz, el director del Guggenheim, feia com moments de visites per tècnics, per arquitectes, durant la construcció, i l'Eric va tornar impressionadíssim. Perquè realment és aquesta cosa de per la primera vegada fer un edifici públic enorme construït d'aquesta manera com quasi bé natural. Hi ha moltes coses que després s'han de decidir no només durant la construcció, també durant l'utilització del lloc. Llavors em sembla normal i correcte que un edifici com aquest tingui possibles variants durant l'ús. Una mica es pot posar a dubte si realment vas per disfrutar de l'edifici o vas per disfrutar de les coses que s'exposen a dintre. En aquest cas, les coses que s'exposen són tan enormes, en principi, que bueno, la dubte es fa més petita. Després, quan s'exposen coses més com quadres, pintures, dibuixos, ja comença a haver-hi com una mica de problema. Però em sembla que l'institució Guggenheim, això, amb aquest segon edifici tan important, ha fet una mica tornar a insistir en el que havia fet quan ha fet construir el Guggenheim de la Fifth Avenue a Nova York. Aquest museu era el museu de Frank Lloyd Wright i realment és un museu on sempre s'ha parlat de si l'art es veu bé o l'art no es veu bé, perquè realment la majoria de les vegades vas al Guggenheim de la Fifth Avenue per veure l'edifici en si, perquè és tan protagonista, tan meravellós, que ja és un espai total. Però clar, jo crec que en aquesta vegada han fet una altra vegada, d'una forma diferent, un espai total. I a mi, potser perquè sóc un arquitecte, això m'agrada moltíssim. És un material magnífic, és un material realment molt maco. És un metall, però és aquest metall que té aquesta cosa com... no és l'inox, no? Que l'inox és reflexant, una mica rebutja, ja l'hem vist moltes vegades. És una cosa amb aquesta textura d'un reflexe, però no un reflexe totalment clar, i també aquesta cosa com absorbent, no? És com està una mica ondulat, té com aquesta cosa que absorbeix la llum, és com un material suau.
que és absolutament fantàstica. A més, aquí han treballat amb una companyia italiana que es diu Permastilisa, amb la qual estem treballant en el projecte de gas natural, que ha sabut solucionar el tema tècnic d'una manera increïble. Les maquetes les passen per les mans de moltes persones i és la manera millor realment de treballar una arquitectura sense saber a priori quin serà el resultat. I llavors pots anar escollint, pots anar tallant, pots anar posant, afegint. I nosaltres jo crec que també hem pres un camí així, sobretot a meitat dels anys 90. El Gehry ho fa absolutament així. Abans es fa la maqueta, s'escolleix a sobre d'un model, d'una volumetria que agrada i després d'això, això es dibuixa. I inclús l'estudi de Frank Gehry hi ha maquinaris o programes d'ordenador especials que permeten medir la maqueta, que evidentment són maquetes molt complexes, i transformar això en un dibuix medit, que no és una cosa gaire fàcil. Els dibuixos són molt complexes. Si veus un dibuix d'aquest tipus, no és ningú que l'hagi dibuixat. Són formes, un sistema de treballar i moltes persones. I llavors jo crec que es va cap una cosa d'aquest tipus. Amb els ordenadors, ara hi ha la possibilitat a la construcció d'introduir una complexitat increïble, però es pot controlar. I llavors el producte Guggenheim és la primera vegada que es pot oferir al públic una estructura tan complexa i els enginyers la poden calcular i els arquitectes construir. És fantàstic el que podem fer ara gràcies també a les possibilitats dels enginyers. Els enginyers tenen també uns programes de càlculs que li permeten calcular estructures i formes d'una complexitat total. Jo crec que la introducció al món de l'arquitectura i de la construcció de l'ordenador ha implicat una veritable revolució. Part de la revolució és aquesta. Després ja entres en el tema ètic i dius, però em val la pena realment fer una forma tan complexa si tinc que utilitzar quatre vegades més ferro que fent-la d'una manera més racional? Bueno, després ja això és una decisió que cadascú pot prendre. I sí que evidentment hi ha una grandíssima atracció ara per experimentar amb estructures complexes, amb volumetries complexes. I l'edifici del Guggenheim ha sigut el primer que s'ha atrevit a fer això a nivell d'edifici públic i emblemàtic per a una ciutat. Ha transformat la ciutat completament, sí. I ha donat com una altra autoconsciència, diguem, no? Tenir aquest monstre, aquesta transformació tan brutal i també en el mateix temps tan alegre, li ha donat com aquesta energia i aquesta seguretat de dir, bueno, podem canviar la nostra ciutat com volem. Jo crec que aquí, qui ha fet la professió d'arquitecte aquí a Barcelona, ja això ho tenia molt present. Realment jo crec que Barcelona ha reconstruït la seva imatge, sobretot una imatge cap a l'exterior, a través de la bona arquitectura i del bon urbanisme. I però això ha sigut tan espectacular que qui no se n'havia adonat d'una manera més sutil en Barcelona se n'ha adonat decididament amb aquest edifici de Bilbao. Són uns programes molt complets i sempre quan vas a veure un edifici tens aquesta visió parcial. Entres, veus una part i llavors amb aquesta parcialitat et formes la teva idea. En canvi, aquests programes són realment el corresponent de tornar a casa i fer-te la documentació sobre el que has vist, que és una cosa absolutament fonamental per entendre l'arquitectura. Aquests programes et donen una documentació completa de l'edifici, però en el mateix temps no són avorrits, perquè et donen la impressió realment que són com algo
com quasi una pel·lícula de suspens, no? Sempre estàs esperant que algo estigui passant. Però al mateix temps vas aprenent sobre la situació de l'edifici, la seva construcció, les notes biogràfiques de l'autor, el caràcter de la institució que l'ha fet. Llavors jo crec que són uns documents molt complets.